El tancat de la pipa és el resultat d'una restauració ecològica duta a terme per la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, finalitzada en 2009 i en la que uns camps d'arròs van ser transformats en una àrea de reserva dins del Parc Natural de l'Albufera. Suposa un gran refugi de biodiversitat per a l'Albufera. Acull espècies que requereixen una millor qualitat de l'aigua, una bona orla de vegetació i una gestió adequada d'hàbitats. Pots vindre per carretera amb el teu cotxe, amb el 25 de l'MT o amb bus escolar, i amb barca, a peu o amb bicicleta. Recorda que totes les visites són concertades. Informa't en la web. Tancat de la Pipa. 10 anys obert amb tu!